pont de versos. Dibuixa un pont virtual entre dos poetes afectats per la malaltia de Parkinson, la flamenca Marieke Meyerbeer i el català Salvador Riera. Ella no entén el català i ell no entén el neerlandès. Però amb l'ajuda de la Rosa Tirado i de la Laia Fàbregas escriuen un poemari en 4 llengües, català, castellà, anglès i neerlandès, que estableix un pont de versos entre aquestes llengües. Els poetes construeixen aquest pont amb els seus poemes i l'assenten sobre els pilars de l'amor i de la família. Tram a tram van desplegant les seves ànimes des de cada riba, guiats per la Divina Comèdia. Al bell mig del pont, els versos es troben per sobrepassar l'abisme de la malaltia.